En aquest videotutorial anirem a explicar com poder personalitzar les indicacions del projecte CA. En primer lloc accedirem a la portada del portal del CA, que té per adreça espiral.xtec.net/CA. Un cop siguem a la portada, des del menú que tenim a la part superior accedirem a serveis web. Quan cliquem sobre serveis web, en el menú desplegable ens apareixen els 4 grans grups de web service disponibles en aquests moments: els curriculars, els d'entreteniment, els multimèdia i els de textos. Escollirem, per exemple, en el nostre cas, multimèdia. Al situar-nos sobre multimèdia ens apareixen els 4 subgrups existents dintre d'aquest apartat: les fotos del dia, les fotos generals, vídeos i vinyetes. Anirem a la foto del dia. En aquests moments, la base de dades disposa de 3 web services de fotos del dia. En primer lloc, la foto astronòmica de la NASA. En segon lloc, la foto de mineral del dia de Mineralia. I en tercer, el de personatges del propi portal CA. Accedirem, doncs, al de personatges del propi portal CA, clicant sobre de l'opció. Un cop estem a dintre de la pàgina, obtenim un exemple, en aquest cas un personatge, i una sintaxis d'exemple que ja la podríem utilitzar directament, seleccionant tot el codi i amb el botó dret del ratolí copiant-el per després inserir-lo en la nostra pàgina web. Però el servei ofereix la possibilitat de personalitzar la sindicació del personatge del dia escollint entre 5 paràmetres. I encara, si l'usuari estigués validat com a usuari i donat d'alta, podria escollir entre les pròpies entrades a la base de dades que ell tingués, amb la qual cosa facilitaria encara més la personalització del servei. Si anem a repassar, en primer lloc, l'idioma fa referència a l'idioma en què volem que surti la fitxa de la Wikipedia del personatge escollit. En el nostre cas, escollirem el català. En segon lloc, en quant al mode, tenim dues possibilitats. El mode aleatori facilita que cada vegada que s'entra a la pàgina es modifiqui el personatge de manera aleatòria, mentre que el mode diari el que provoca és que la foto del personatge, el personatge es manté al llarg del dia el mateix. Escollirem aleatori. Respecte a la mida, hem de tenir en compte que partim de la mida original de la imatge, que no són totes idèntiques, ja que són imatges contingudes a internet, i segons l'ampliem o la reduïm es produirà algun petit efecte de distorsió. Com que imaginem-se que el que volem és afegir la nostra sindicació al costat, com aquí podem veure en aquest cas, una sindicació dintre d'un bloc, el que fem és posar una mida de 150. Si el que volguéssim és afegir la imatge al mig d'una pàgina web, doncs podríem ampliar aquesta amplada. Respecte a la matèria, si cliquem al desplegable veurem les matèries que hi ha actualment en la classificació del portal. Està supeditat a anar-se millorant, a anar-se desglossant a mesura que es cregui que són necessàries. En el nostre cas, escollirem les ciències experimentals. Val a recordar que en algunes especialitats la base de dades té poca existència de documents. I finalment, el tipus de sortida, en aquest cas del personatge, tenim dues possibilitats: obtenir una única imatge o obtenir una sortida en JavaScript que permet disposar d'un enllaç a la Wikipedia per ampliar la informació sobre el personatge. Escollirem en aquest cas JavaScript. Un cop hem parametritzat les dades al nostre gust, amb el botó de copiar codi obtenim la sintaxis que hem d'inserir a la nostra pàgina per poder sindicar ja de manera permanent el nostre personatge. Amb el botó dret del ratolí podem copiar el codi. Ara el que ens caldrà és procedir a inserir el codi a la nostra pròpia pàgina web. Per inserir el codi en una pàgina web hem agafat un portal Moodle. Com podeu veure, justament en aquest cas també tenim el mateix personatge, la mateixa sindicació de personatge, amb la particularitat que el paràmetre que hem escollit de mode és diari. Per tant, al llarg de tot el dia veurem sempre el mateix personatge. El primer que farem és activar l'edició
que ens permeti poder inserir codi en qualsevol lloc del portal. Un cop hem activat l'edició, el que farem és anar al final de tot on podem nosaltres afegir un bloc. El tipus de bloc que afegirem serà HTML, ja que el que tenim és un codi HTML en JavaScript. Com podem veure, sempre va apareixent, en aquest cas, la sindicació amb el General Custer, que és el personatge del dia. Ara ja tenim el bloc creat, hem d'anar a personalitzar. El que fem és activar la icona d'edició, que és l'escriptura, i el que farem és posar nom. En aquest cas podem posar científic i afegir el codi. Afegir el codi hem de contemplar que si l'afegim directament sobre l'editor, com que és un codi HTML, no s'executarà correctament, sinó que el que necessitem és inserir-lo com a tal, com a codi HTML. El que ens permet aquesta possibilitat és activar la icona que podem veure aquí a la penúltima posició, la icona de la font HTML. Activem la icona de font HTML i ja en aquest cas tenim l'editor HTML que ens facilita la possibilitat d'afegir el codi. Clicant al botó dret del ratolí enganxem el codi que ens havia generat el portal CAA. Ara ja només ens queda que desar els canvis produïts. Un cop desats els canvis, ara podrem contemplar com en aquest cas la sindicació ens segueix apareixent sempre el General Custer, de la mateixa manera el mineral, i en el nostre cas tenim ja un personatge científic. Si col·loquem el ratolí a sobre ens diu que és el nom, en aquest cas es tracta de Von Liebing, i havíem indicat que volíem que la fitxa de la Wikipedia fos en català. Clicant a sobre accedirem a la wiki, a la fitxa del personatge que ens apareix. Com podem veure, estem ja a la fitxa de la Wikipedia i en cas tindríem més informació referent a aquest famós científic alemany. Bé, esperem que us hagi sigut entenedor i animar-vos i engrescar-vos a que us inscriviu en el portal, que pugueu afegir les vostres entrades, que a la vegada que les podreu fer servir vosaltres, també facilitareu la utilització per part de molts altres docents del nostre entorn. Ànims i fins la propera.